Bon dia! Ahir vos vaig mostrar les meves impressions abans d'anar a caminar des de fa bastant de temps. Avui vos mostraré les meves impressions, vos diré les meves impressions després d'anar a caminar després de molt de temps. Primer, com veus, no ha estat una gran caminada, però jo me sent feliç, me sent contenta, me sent bé, perquè després de molt de temps de no moure's-me, de ai, ui, ai, ara me fa peresa, ui, ara és molt tard, ui, ara és molt prest, ui, ara no sé què, ui, ara he de fer no sé què. Avui he decidit caminar i estic molt feliç d'haver pres aquesta decisió, perquè ara m'estic cansada, estic agotada, estic suada, o sigui, després de gravar aquest vídeo m'aniré a dutxar, però és que era necessari començar. Les primeres passes han estat bastant dures. Els primers 10 minuts volia tornar cap a casa. Tot d'una, ai, tornar. Però un cop ha passat la barrera dels 10 minuts, he vist, han passat 10 minuts i encara estic aquí, estic molt a prop, vaig a fer un poquet més. I un poquet més, i he fet un poquet més, i un poquet més, fins que el meu cosset m'ha dit, basta, torna o t'hauràs de seure i no podràs tornar d'una caminada. I bé, he tornat a casa i estic orgullosa, perquè malament hagin estat 5.000 passes, que sembli molt poc, que sembla... però és que aquestes 5.000 passes, potser d'aquí un mes o dos, s'hauran transformat en 10.000 passes. Perquè en el principi costa, sempre costa, sempre se fa costa amunt, tot es costa amunt. En el principi, però, sé que d'aquí poc no me costarà tant. Per això, perdoneu, per això no m'he de rendir, demà una altra vegada a caminar, passat demà una altra vegada, i així fins que estigui bé avesada i fins, com a mínim, fer 10.000 passes en el dia. Que no passa res si un dia me deixa el mòbil. No passa res. No passa absolutament res. Perquè no... el mòbil... Perdoneu, és que quan m'esgot molt passa que faig molt de badalls. I això, que aquestes 5.000 passes se convertiran en 10.000 passes. I qualque dia, a lo millor un pic cada 15 dies, en lloc de 10.000 passes, en faré 20.000. Fins jo no m'ho vull posar límit, no vull dir d'aquí un any ho faré, no. Però arribar en el repte de 700.000 passes. Hauré de tenir molta paciència perquè ja veus, amb una hora no n'he fet ni 10.000.
Sap, no... O sigui, aquest repte de 700.000 passes estan fora, soc conscient de que el repte està en forat, però també sóc conscient de que un dia ho podré aconseguir. Com? Anant caminant cada dia una miqueta més, cada dia anant una miqueta més en fora, i si un dia, en lloc de fer-ne 5.000, en faig 3.000, que tampoc passa res, no passa res. La qüestió és moure-se de sofà. I això aquest vídeo el faig per motivar la gent, que caminar és bo. Caminar és bo per aquí, pel cor, pel cosset, per tot. És bo caminar. I bé, espero que us hagi agradat. Comenteu quins reptes teniu qualque repte per caminar, no sé, caminar 10.000 passes cada dia. Vosaltres teniu qualque repte que vulgueu complir? Aquí va ser en els comentaris, comentau. I adeu, fins la pròxima!